Ai, vine, Jane, vine. Mentre ho deia, va afluixar la subjecció i només se'm mirava. La mirada era molt més difícil de resistir que l'agafada frenètica, però ara només hauria sucumbit una idiota. Li havia desafiat i confós la fúria. Ara li havia d'eludir la pena. Em vaig retirar cap a la porta. Te'n vas, Jane? Me'n vaig. Em deixes? Sí. No vindràs, no seràs el meu consol, la meva salvadora. És que el meu amor profund, la meva pena atroç, les meves súpliques frenètiques no signifiquen res per a tu. Que infinitament commovedora que era la seva veu, que difícil repetir amb fermesa. Me'n vaig. Jane! Senyor Rochester. Ves-te'n, doncs. I consento, però recorda que em deixes consumit per l'angoixa. Puja a la teva habitació. Medita sobre tot el que t'he dit i pensa en el meu patiment, Jane. Pensa en mi. Em va deixar. Es va tirar al sofà de boca terrosa. Oh, Jane, la meva esperança, el meu amor, la meva vida, va dir, turmentat. Després va fer un sanglot fort i fondo. Jo ja havia arribat a la porta, però vaig tornar enrere, lector. Vaig recular tan decididament com en havia anat. Me li vaig agenollar al costat, li vaig girar la cara amagada al coixí cap a mi, li vaig fer un petó a la galta i li vaig allisar els cabells amb la mà. Que Déu el beneixi, estimat amo, li vaig dir. Que Déu el guardi de qualsevol mal i que el guiï, el consoli i el recompensi per haver sigut tan bo amb mi. L'amor de la petita Jane hauria sigut la millor recompensa, va respondre. Sense aquest amor tinc el cor destrossat. Però la Jane em donarà el seu amor, sí, amb noblesa i generositat. La sang li va tornar a enrojolar la cara i treia foc pels ulls. Es va posar dret d'un bot. Va estendre els braços, però jo vaig esquivar l'abraçada i vaig sortir de la sala a correcuita. Adeu, em va sortir del cor quan el deixava, i el desesper va afegir. Adeu per sempre. Jane Eyre, Charlotte Brontë. No us ho creureu. Ningú que tingui una mica de seny no s'ho podria creure. Però és del tot cert, absolutament cert. Aquest matí, quan m'he despertat, m'he trobat que m'havia convertit en ma mare. Així que ja em teniu al llit de ma mare, amb els peus que m'arribaven allà on s'ajunten els llençols i amb el meu pare dormint a l'altre llit. Jo duia la camisa de dormir de ma mare i un anell a la meva mà esquerra, vull dir, a la seva mà esquerra, i el cap tot ple de bonys i punxes. Em sembla que deuen ser els rulos, m'he dit a mi mateixa. I si tinc els cabells de ma mare, segurament també dec tenir la seva cara. He decidit donar una ullada al mirall del bany. Al cap i a la fi, no et converteixes pas en ta mare cada dia de la setmana, oi? Podria ser que tot fossin figuracions meves o que estigués somiant. Doncs bé, no somiava. El que he vist al mirall era la meva mare des del cap fins al dit gros del peu, tota sencera i sense ferros a les dents. Generalment, les dents no me les rento gaire sovint. És un embolic amb tots aquests filferros. Però les dents de ma mare són cosa fina. I a més, si li havia agafat per fer una cosa tan extraordinària com convertir el seu cos en jo, el mínim que podia fer era tenir cura de les seves dents. Oi? D'acord? D'acord. La veritat és que tinc motius per creure que ella és la responsable de tot aquest embolic, perquè ahir vespre vam discutir una mica sobre no sé què i jo li vaig dir unes quantes coses que ja feia temps que em voltaven pel cap. Però ben mirat, si no hi teniu res en contra, em sembla que valdria més tornar un xic enrere per explicar-vos per sobre com és la meva família, que si no, no sabreu de què ni de qui o a qui estic parlant.
Quin dia tan bèstia. Mary Rogers.